Hola, buenos dies a tots i totes. Bon dia, com esteu? Arrenquem la sessió d'avui, que farem finalment en català. Potser heu rebut alguna comunicació en castellà, però es farà finalment en català. Teniu el document, igualment, la presentació en castellà, o sigui que esperem així arribar a tothom. I comencem, com veieu, amb un problema amb l'àudio durant el directe. El meu àudio no s'escoltava bé, de manera que ho hem gravat a posteriori i així ho teniu de forma paral·lela. I assegurar-nos així que ho pugueu escoltar bé i seguir de forma correcta. Arrenquem així la sessió d'avui, on explicarem el Pla d'Activitats 2023, així com el Pla de Formació d'aquest any, que hem preparat amb més de 6 cursos especialitzats per tota la indústria del packaging. Són dos ofertes que hem fet amb una estratègia darrere de mirar de resoldre tots els dubtes i necessitats de la nostra indústria del packaging. Durant el dia d'avui, a la sessió, estarem la meva companya i jo, en aquest cas, la Mireia Andreu, des de la part d'Innovation Manager, ella porta tota la part de serveis i on té cabuda la formació, i jo mateixa, Serena, des de la part de comunicació i màrqueting, que us explicaré ara el Pla d'Activitats 2023. Abans d'explicar tot el que fem, caldria començar pel principi i explicar qui som, què és el Packaging Cluster. Bueno, per qui no ens conegui, som una entitat sense ànim de lucre, un clúster que treballa per millorar la competitivitat de les nostres empreses, de la indústria del packaging en aquest cas. Som més de 130 membres i treballem units per potenciar tota la part d'innovació, de modernitat, de transformació del sector per fer-ho molt més eficient, molt més modern i molt més àgil a l'hora de resoldre a tots els reptes i totes les necessitats que demana el consumidor i el nou món. Per això hem volgut, ara que fem 10 anys, l'1 de desembre vam celebrar el 10è aniversari, hem volgut canviar la nostra imatge i transmetre amb un nou logo i una nova imatge què és el que som i cap a on anem. La nova direcció del clúster es dirigeix cap a un escenari on el clúster sigui el nexe d'unió entre els diferents actors de tota la cadena, perquè així treballem tots plegats amb l'únic objectiu de que els envasos siguin una protecció per tot el que estimem i tot el que valorem i no sigui un perjudici pel medi ambient i per la natura. Bueno, i així ens trobem fent tot aquest canvi d'imatge, però els eixos estratègics són els mateixos. Tenim una forta implicació en la part de projectes d'innovació i nous negocis, desenvolupament de nous negocis, i és que portem en marxa més de 40 projectes amb finançament públic, el que vol és dotar de la indústria de diverses eines amb les quals transformar i millorar pues, processos, incorporar noves tecnologies, aportar nous recursos per la gestió de residus o per generar envasos que siguin respectuosos amb el medi ambient i tota mena d'iniciatives que puguin donar valor a la indústria. Per altra banda, un eix molt important també és la part d'intel·ligència de mercat i estratègia, que en aquest cas vehiculem a través de l'Observatori de Packaging, que vam llançar fa menys d'un any, i amb el qual generem estudis de mercat i informes periòdicament. També estem recabant totes les notícies més importants del sector que podeu consultar a la nostra web i al newsletter que enviem mensualment. Per altra banda, un eix també principal important és la part de la connexió internacional, on vehiculem a través d'emissions que fem o projectes que també es realitzen aquí amb seu a Espanya, però sobretot missions internacionals perquè pugueu obrir nous mercats, tenir contactes fora de Espanya i d'Europa i obrir noves experiències al món. I dos dels eixos més importants que avui tractem avui són, per una banda, la part de formació i captació de talent, amb el pla de formació que us presentarem ara, i tota la part de networking i cooperació empresarial, que vehiculem a través del pla d'activitats, però que són activitats que també tenen molta part de tots els eixos que aquí estan presents. O sigui, hi ha activitats on es fa especial més focus en la part de connexió internacional o en explicar algun projecte que pugui ser interessant per tots vosaltres o alguna cosa així. O sigui que, igualment, tots aquests
eixos estan relacionats i són importants per nosaltres. Arrenquem així amb l'explicació del Pla d'Activitats 2023, on començarem per mostrar-vos el Pla d'Activitats 2022, que va fent l'any passat amb més de prop de 40 activitats durant tot l'any. Hem fet una mitjana potser de 3-4 sessions mensuals on l'objectiu va ser respondre i actualitzar-lo, no? Perquè això és un pla d'activitats viu que canvia segons comença l'any i podem destacar, per exemple, una de les activitats que vam fer per, com la sessió de l'explicació de com va afectar el Covid al sector del packaging, o així com el sector de Caltró i l'auge del e-commerce, són sessions més d'intel·ligència de mercat. També sessions de connexió internacional amb fires, com ara Pick Up Pack, on vam organitzar el Congrés Nacional de Packaging, ISPAC, on vam tenir un stand col·laboratiu amb tots els socis, EMPAC també vam estar presents, o el Freeform, que vam fer una ponència amb socis també. I bueno, totes són tots activitats, una mica perquè tingueu una referència de què és el que vam fer l'any passat, una mica responent a el que va passar el 2022. En aquest cas, el 2023, vam fer un recull de necessitats que ens heu explicat personalment, que hem rebut a través de enquestes que vam fer o d'altres vies. En aquest cas, tenim l'enquesta que vam passar durant el 10è aniversari, on us preguntàvem, vam tenir més de 70 respostes, on us preguntàvem pel tema de les activitats. I vau destacar que el tema de la sostenibilitat i la indústria 4.0, la innovació, són elements importants per tots vosaltres i voleu una mica enfocar l'activitat cap allà. És per això que moltes de les sessions que es faran seran en aquesta perspectiva. També vau proposar que de les sessions que volíeu fer, el format que destacaves és el de més networking, generar més connexions, que hi hagi més networking i que siguin sessions més presencials en comptes d'online. Sí que en farem online aquest any perquè no volem perdre aquesta flexibilitat que dona la part virtual i sé que ho podeu combinar millor a nivell de feina. I hi ha coses que, per exemple, són més senzilles d'explicar online. Però aquesta part de presencialitat sí que estarà molt present i aquesta part de networking sí que li volem donar molta importància. Per això hem preparat aquest pla d'activitats d'aquesta forma. El Pla d'Activitats 2023, per tant, vol respondre a totes les vostres demandes i hem prioritzat tota aquesta part de networking, de sessions presencials, de fer menys activitats però més presencials, més face-to-face, i comencem pel mes de gener i febrer. En aquest cas, aquest mes, avui estem presentant el Pla d'Activitats i de Formació, i el 19, d'aquí 2 dies, tenim una sessió en el marc de Global Future, que després us explicaré, on parlarem sobre el futur de les proteïnes i la cultura de la carn. Són temes molt xulos i molt interessants del sector alimentari que us convidem a apuntar-vos i a tenir més interès. També el dia 26 de gener farem també online una sessió on explicarem les tendències de 2023 i la quantificació del sector, amb els nostres companys Pol Marín i Àlex González, que porten tota la part de l'Observatori de Generació de Contingut, i també tindrem com a convidat a Miguel Ángel Casquero, que és cofounder de Ideogram, de l'empresa Ideogram, amb qui estem col·laborant una plataforma molt potent, amb Ideogram i en Cluster Food Massy, per detectar notícies del sector packaging i de l'alimentari també, en aquest cas. Notícies importants i que sigui una eina digital molt potent per tenir més intel·ligència de mercat, que és el que volem, no? Ser conscients de què és el que està passant per poder tomar decisions més encertades. Al mes de febrer tindrem, el 8 de febrer, una sessió molt important, que és la gestió del nou Reial Decret d'envasos i residus d'envasos, que explicarem en detall. Que sé que us importa, és un moment important de canvi normatiu
i volem posar focus en explicar això. També al febrer tindrem la següent sessió de Global Future, que no us podeu perdre i que després explicaré també les següents, totes les sessions que tenim fins a l'octubre. Aquesta sessió de Global Future de proteïna alternativa és molt interessant per conèixer qual és el futur dels nostres aliments i com ens alimentarem en un futur. O sigui que us recomanem molt fortament. A més, tenim ja més de 300 inscrits a la sessió, o sigui que tindrem assistents de totes parts del món. L'última sessió que tenim planificada per aquest mes de febrer és el primer PackageNet, que és una sessió de networking que volem incloure aquest any 2023, però no sabem encara si ho farem a finals de febrer o si ho deixarem per començaments de març, perquè bueno, hem tingut uns canvis d'última hora, ja sabeu que això és un document viu, com us comentava. Farem canvis durant l'any, aquesta és la proposta, però sempre ens mirem d'adaptar-nos a canvis legislatius, canvis que puguin haver-hi, noves novetats, doncs aquest és un exemple clar. De manera que ho farem a finals de febrer, començaments de març, i el que volem amb aquestes sessions de PackageNet és llançar ara, en 2023, un nou format que sigui molt característic del clúster. La idea és fer jornades que siguin dedicades exclusivament a generar aquest networking entre tots nosaltres, fer pinya i que tinguem aquesta bona relació entre tots nosaltres i que puguem fer aquesta connexió entre els socis. O sigui, tenim molts nous socis que també volem incloure i que tothom ens conegui i sapiguem una mica en què podem fer nous negocis o altres contactes que puguin ser interessants. No farem només exclusivament d'entre socis, també mirarem d'incloure i de convidar a altres sectors que puguin ser interessants perquè vinguin tota mena de perfils, però la idea és agafar un espai xulo i que puguem portar a un speaker inspirador i que ens faci una mica de disrupció mental per motivar una mica el debat entre tots nosaltres i arrencar així una conversa entre els presents. Ho farem també petit comitè. Com us comentava, els mesos de març i abril, al començament de març, tindrem potser aquesta sessió més de networking i també explicarem, farem aquesta primera introducció a diverses sessions que farem durant l'any on l'Observatori ens explicarà els nous estudis que han llançat per aquest 2023. Farem almenys dos o tres, tenim planejats tres, on tindrem no, diversos informes sobre necessitats que puguin haver-hi. Tindrem també les dues sessions de Global Future, cada mes tenim un workshop que us heu d'apuntar, sense dubte. Tenim, en aquest cas serà el de nutrició personalitzada i també posarem focus en la sessió de com internacionalitzar la teva empresa. Donarem les claus amb experts en el tema de com podeu això, pues, obrir-vos a nous mercats i poder alcançar els vostres objectius de creixement empresarial. A l'abril, important, tenim el Pick and Pack. És una fira on participem habitualment des de que va començar fa 3 anys, si no m'equivoco. Va començar a Barcelona, ara estan ubicats a Madrid i tenim un stand col·laboratiu conjunt on volem que participeu activament. Tenim un stand que, a més, està en una ubicació molt, molt bona. Està just al costat de la zona de més trànsit que hi ha i està just enfront on es fa totes les ponències i està la part més activa de la fira. Tindrem un preu especial i també estarem organitzant el Congrés Nacional de Packaging 4.0 de nou. Sí que us convidem a assistir, ja sigui com expositors al nostre stand, com a assistents, com a speakers al nostre espai, com considereu. També tindrem a l'abril la segona part, una segona sessió del PackageNet, que ja us avanço que ho farem, si tot va bé, a les instal·lacions de Glovo, que estan ara fent obra i estan modernitzant-ho tot, fan tota aquesta part d'actualització de les instal·lacions.
i també a la Dance Factory, que farem una ponència i un tour segurament. Els següents mesos de maig, juny, juliol i setembre destacar diversos elements. Per una banda, al maig tenim dos punts importants, dos fires com són Equiplas i Free From, on generarem contingut també allà i portarem socis perquè parlin de temes importants. Tenim també la missió del Global Future, on anirem a Tailàndia. És una missió molt xula, que si voleu fer el registre i apuntar-vos, sou a temps, encara el que heu de fer és contactar-nos i nosaltres mirem de fer tot el procés per ajudar-vos a registrar-vos i parlar amb empreses d'allà que pugui interessar-vos. I a nivell això de workshops tenim en aquest cas el de Food Waste, que també té molt bona pinta. Un element important és que al juny farem una de les trobades importants de l'any, tindrem dos pics importants de feina i d'activitat durant l'any, un al juny i un altre al desembre. En aquest cas, al juny farem el que és l'assemblea anual i la immersió estratègica 2.0, que en aquest cas mirarem de canviar-li el nom perquè sigui una versió més moderna. I serà els Packaging Talks on farem tota aquesta part de ponències, de part més de coneixement, on explicarem i farem i portarem a gent xula perquè ens faci i ens expliqui què està passant. Otra de les sessions que farem al juny és aquesta segona sessió de l'Observatori, on presentarem el següent estudi de mercat, que ja us explicarem de què va. Al juliol tenim també element important, perquè farem un Summer Cocktail, i serà amb un to molt, molt lúdic, on volem això fer més pinya i que tingueu un espai de connexió i diversió. I també una de les sessions que farem i que tenen molt recorregut és tota la part d'aquesta certificació TUC per temes de gestió més sostenible. Explicarem això, com es pot aplicar, els beneficis d'aquesta certificació, vindrà un tècnic i parlarem de tota aquesta part més de certificació d'envasos. I ja després de l'estiu, al setembre, tornarem i farem la tercera sessió i última de l'Observatori, on posarem sobre la taula l'últim estudi de mercat o informe que haurem desenvolupat, a més d'un mirador de mercat que estarem parlant amb una empresa sòcia que ens posarà un repte de packaging i portarem diverses solucions per veure com podem resoldre aquest repte al que ens enfrontem. És un bon moment per fer connexió amb els assistents, per veure diverses solucions al mateix repte, per treballar conjuntament i veure com poder donar-li una altra perspectiva a reptes que potser tenim tothom a casa. Durant l'últim trimestre, octubre, novembre i desembre, farem diverses activitats que ens recorden també una mica el que hem fet en anys anteriors. Per exemple, a novembre tornarà la Setmana Europea de la Prevenció de Residus i farem diverses visites a plantes i jornades especialitzades que sempre van bé per veure què està passant. Les visites a les plantes de reciclatge són moments que als socis els agrada molt perquè poden veure en directe de primera mà què és el que passa realment amb els seus envasos, amb el seu producte i qui és el punt final de tot el procés, no? És un moment molt xulo i jo us recomano molt fer aquestes visites. L'any passat vam anar a Saica a veure com gestionen el paper i també al Maresme a veure la gestió de la revalorització de residus orgànics. A l'octubre farem una trobada també per parlar d'Indústria 4.0, la part digital també és molt important i volem fer una sessió a l'octubre per una mica tractar-ho. Tota part també de civilització, que és una tendència molt forta que estem veient. I farem també la segona missió del Global Future, que ja us explicarem més endavant.
perquè s'ha de definir encara si es farà a Singapur o un altre espai. Al novembre també anirem a l'EMPAC per tornar amb un espai i un stand on explicarem tota l'activitat que fem. I per acabar, al desembre tenim un punt de trobada també molt important, perquè farem el sopar de Nadal i l'entrega de premis de la primera edició de l'entrega de premis, que vam anunciar l'1 de desembre durant la celebració dels 10 anys. Vam fer com una espècie de prèvia, vam fer una mena de reconeixements, però ara sí que tindrem uns premis amb unes bases, amb un jurat i amb una dedicació darrere. I per finalitzar, tenim l'activitat intercluster que farem acompanyats d'altre clúster per parlar i connectar amb altres sectors. Aquestes sessions també són molt xules perquè veus i et poses en contacte amb indústries com ara l'energia, els materials avançats, el tèxtil, el beauty, la moda, són sectors que tenen molta relació i que podem veure com podem treballar junts i com podem fer business. Totes aquestes propostes d'activitats, com us comentava, estan obertes a que ens envieu el vostre feedback i podem mirar d'adaptar-ho a les novetats, o sigui que això potser canviarà, com us comentava. Per últim, comentar-vos el tema de Global Future, que tindrem sessions, workshops d'aquí a l'octubre. Són molt interessants, tenen temes molt xulos i també podreu fer matchmaking amb les més de 400 persones professionals que estan inscrits a la plataforma i a participar de les missions. O sigui que tant a la Mònica com a mi ens podeu contactar i formar part d'aquest projecte. I ja, sin més dilació, passo a presentar la Mireia, que farà el pla de formació 2023. I qualsevol dubte, qualsevol comentari, no dubteu en comentar-m'ho i aquí estaré. Moltes gràcies per la vostra atenció. Sí, hola, bon dia. Hola, Serena, què tal? Bon dia i bon any, perquè alguns encara no ens hem vist. Pels que encara no em coneixeu, jo sóc la Mireia, la Innovation Manager del Packaging Cluster. I avui us vinc a presentar la part formativa, no? La part formativa la teníem abans molt incluïda dins del pla d'activitats, però després de veure les activitats que ja la Sèrie ens acaba d'explicar, vam veure interessant i vam veure que era important, no? Desvincular-ho del pla d'activitats i fer un pla formatiu específic per tota l'entitat i per tota aquella gent que tingui interès a seguir seguir tenint formació i desenvolupar-se en el seu lloc de treball. Bé, com us comentava, a veure si puc passar la pàgina. Sí, perdoneu. El pla formatiu el creem des de l'entitat, però no podríem presentar sense la Montse Castillo, que és la persona que des de com a sòcia i com a formadora en altres entitats i en altres llocs, coneix bé el sector, coneix també les necessitats, les que recollim nosaltres dels nostres socis, no? les que ella detecta des de la seva banda, ens ajuda a preparar aquesta plaada formatiu anual que aquest any, després de dos anys ja tenint aquest pla formatiu, ja tenim una mica més d'informació del que és el que aneu necessitant, com veieu les formacions, i cada any el anem adaptant segons les necessitats que anem trobant en el sector, no? I l'objectiu que té aquest pla formatiu és poder millorar la competitivitat, com bé ho fa el pla d'activitats, no? dels treballadors, i sobretot millora i actualització de les capacitats que tenim. I el que aquest any tractarem, com bé ha dit la Serena, el tema normatiu és un dels temes principals que aquest any ens afectaran, i també tot el tema més vinculat amb temes de lideratge i de comunicació. Els plans formatius
Són cursos que s'adapten molt bé a les necessitats que tenen els nostres socis, o això és el que intentem. Són cursos que tenen una durada curta, perquè ja vam veure el primer any que les durades llargues, doncs, les empreses o els treballadors no tenen capacitat de poder-ho fer. Seran cursos molt dinàmics amb els millors experts que hem trobat de totes les matèries que tractarem. I després hem anat variant el tipus de formació i el tipus de sessions. Algunes seran presencials, alguns cursos seran 100% presencials, altres 100% online i altres els farem híbrids. I, per últim, també informar-vos, si els que encara no heu fet pla formatiu, que tots els cursos que fem des del Packaging Cluster estem acreditats per Fundae, per tant, es poden bonificar tots els cursos que fem a l'entitat. Aquest any, 2023, en total farem 6 cursos. Aquests són els 3 primers. El primer comença al març, el Power BI. Després seguirem amb el Rethinking Packaging, gestió del temps. Ara us explicarem més en detall cada un dels cursos, però perquè ho tingueu així en una visió més genèrica. I els següents seran els del lideratge àgil, comunicació efectiva i circularitat dels plàstics. Aquests són els 6 cursos que aquest any hem volgut portar a terme, perquè creiem que s'adapten molt bé a les necessitats que hi ha aquest any en tots els termes, no? El primer, com us comentava, és el Power BI. El Salvador Morata, que l'any passat ja ens va fer el curs d'Excel, va tenir una molt bona puntuació i va haver-hi molt bon feedback de tots els alumnes que van fer el curs. I aquest any, en vez de tornar a repetir el mateix curs d'Excel, hem volgut anar una mica més enllà i fer un curs de Power BI. Aquest curs, el que permetrà, el Power BI és una eina externa a l'Excel, però vinculada, en el qual pots fer com taules dinàmiques, és per extreure dades i per visualitzar-les és molt útil, i creiem que cada cop més les empreses estan vinculant aquesta eina sobretot a les pàgines web per visualitzar dades, i creiem que és important tenir formació sobre això. Aquest curs el poden fer totes les persones, tant que sàpiguen d'Excel com si no, perquè és una eina nova i està vinculada a l'Excel, és evident, però es començarà de zero, així que tots els que tinguin interès en aquesta eina poden participar. Després, el següent curs que tenim és el de Rethinking Packaging. Aquest ja és la tercera edició. Creiem que és un curs que ja està molt, molt arrelat al Packaging Cluster. És una necessitat pel sector. Hem de saber què és el que està passant amb temes de circularitat, sobretot ara amb tots els temes normatius que estan venint, que ja tenim i que venen, no? Hem de saber temes de regulacions, com hem d'estar actualitzats, tema d'eines de diagnòstic per la circularitat, quines estratègies hem de seguir perquè el nostre envàs sigui circular, com hem de comunicar per no fer un greenwashing, i tots aquests reptes que tenim actualment de sostenibilitat dins del sector, doncs s'intenten respondre en aquesta formació que tindrem a la Montse Castillo, a l'Aida Enric, la Júlia Gasol i l'Elisabet, que són unes expertes en el sector i que ja porten 3 anys amb nosaltres fent la formació. Per tant, aquest tercer any ja tindrem molt més acotat el curs per tots aquells que ho vulguin fer. Aquest curs dura 20 hores i es farà en un format híbrid. Hi haurà classes presencials i classes online. I la veritat que amb aquestes expertes s'aprèn moltíssim. Com podeu veure aquí, la puntuació de l'any passat de tot el curs en general de les 20 hores va ser un 4,13. Per tant, creiem que està més que aprovat aquesta formació i ja la tenim instaurada anualment amb nosaltres. La següent sessió, que sí que ja és més nova i que encara no n'havíem fet
havíem fet algunes, però no tan específica, és la de gestió del temps, que serà en 8 hores. En format híbrid, un dia serà presencial i l'altre online. I el que intentarem és, sabem que tothom va molt a tope, hi ha molta feina, tenim molt estrès, no sabe, a vegades ens costa gestionar el nostre temps i de fer-ho de la millor correcta i optimitzant, no, les nostres tasques. Llavors, aquí l'Iñaki el que ens intentarà és donar diferents recursos per poder millorar la gestió i la productivitat del temps a l'hora de treballar. Després, la següent formació que tenim, que també la tindrem amb l'Iñaki, sabem que estan pujant noves... s'estan incorporant al mercat els nous joves que tenen necessitats diferents. S'estan trobant treballadors amb edats molt diferents i a vegades costa saber com juntar tota aquesta gent i tenir una bona gestió dels equips. I l'Iñaki, que també en aquest curs, que també serà de 8 hores, aquest sí que serà 100% presencial, el que ens donarà és pues, com està canviant, no?, la forma de veure els nous treballadors que s'estan incorporant actualment en el mercat, veure com incloure'ls en aquestes estructures que ja fa temps que funcionen, com empoderem els equips i com desenvolupem les competències en aquests equips perquè treballin de forma més àgil i que sigui molt més fàcil el treball en equip. Aquesta sessió la farem al setembre i també la farà l'Iñaki amb nosaltres, la farà ell mateix. Després tenim la següent formació, que és sobre comunicació efectiva, amb la Isabel Moles. La Isabel Moles és una persona que ha treballat molts anys amb persones importants de política i gent reconeguda i que té representativitat sobre com comunicar, no? I ella el que ens farà és ens ensenyarà una mica com hem de millorar aquestes skills, aquestes formes de parlar en públic. Ens farà fer una presentació davant d'ella per analitzar-nos què és el que fem, què és el que no fem, i ens donarà feedback sobre aquesta presentació i ens donarà diferents inputs i outputs per poder millorar les comunicacions perquè per tal que arribin, no, al públic que estem fent aquesta presentació i puguem pues, arribar al missatge on volem que arribi. Aquestes sessions seran presencials, es faran en 2 dies diferents, és un curs que dura 10 hores i ho farem a l'octubre. Totes les dates i els horaris dels cursos ja els tenim ja a la web, estan ja determinats. Per tant, si voleu saber una mica més els detalls de tota la formació, ho podeu mirar al nostre pla formatiu que tenim a la nostra pàgina web. I per últim, la sisena i última formació que farem, també molt relacionada amb el tema de sostenibilitat. Sabem que l'1 de gener es va posar en marxa el nou impost al plàstic, no? I està donant segurament molts mals de caps a molts de vosaltres i creiem que és molt important saber, no, què podem fer amb aquest material, no? Què és el que s'està fent, què podem millorar, com podem fer que com podem pagar menys impost en aquest sentit, no? I llavors hem creat aquest nou curs que es diu Circularitat dels Plàstics, on l'objectiu principal és poder viure les diferents línies de materials que permeten avançar cap a la circularitat dels envasos plàstics. Veurem els principals mecanismes de reciclat, quina és la seva jerarquització, què és el reciclat mecànic, què és el reciclat químic, com funciona, d'on podem treure aquest material per incloure en els nostres envasos de nou, els conceptes de biodegradabilitat, que també són temes que posa la nova llei, les noves normatives una mica també
sobre els materials reciclats, perquè ha canviat i com comunicar aquest plàstic circular, que també són unes de les indicacions que aporta la nova llei. I aquest sí que serà un curs 100% online, 12 hores, que es faran amb aquests, el 7, el 9, el 14 i el 16, amb 4 dies de novembre. Per tant, seran unes 3 horetes al dia i el farem amb la Montse i a Implast, i creiem que a molts de vosaltres us pot ser molt interessant aquest curs. Com bé heu pogut veure a baix, que la Serena m'estava posant, fins al 31 de gener tenim un 10% de descompte per tots aquests cursos, que els podeu obtenir directament des de la web, i si no, ens podeu contactar-nos tant per les activitats com per les formacions, per si hi ha algun dubte, per si teniu alguna necessitat que no la resolem amb les activitats o amb les formacions, la intentarem incloure, tot i que, com heu vist, l'agenda està molt apretada, però estem pel que vosaltres necessiteu. I no sé si Serena vols concloure aquí una mica la sessió d'avui. Bueno, no, primer que tot, demanar-vos disculpes perquè he vist que, bueno, que no s'escoltava molt bé de vegades el meu àudio, i res, igualment, si teniu qualsevol dubte, ens podeu, com deia, deia la Mireia, ens podeu contactar al nostre mail, per l'info, pel privat, per on vulgueu. Això, que agrair-vos la vostra presència, que tenim aquesta oferta formativa, però que sempre estem oberts a que ens envieu feedback, que ens digueu què us sembla, si hi ha alguna cosa, alguna demanda, sempre mirem de resoldre-ho de forma activa i personalitzada. I res, que moltes gràcies, estem actius, ens veiem aviat el dia 26 amb la sessió de tendències, i també el dia 19 a la sessió de Global Future, que farem a través de la seva web. Res per la meva part, moltes gràcies i seguim connectats. Gràcies a tots i fins aviat. Adéu.